Us desitge bones festes i feliç any 2021. Marieta, Marieta, tiramos un pasticet. Marieta, Marieta, tiramos un pasticet. És el dia de Nadal i ha nascut el Jesuset. És el dia de Nadal i ha nascut el Jesuset. Pastoret i pastoretes, a on aneu tan de matí? Pastorets i pastoretes, on aneu tan de matí? A llevar-nos les lleganyes a la bassa del jardí. A llevar-nos les lleganyes a la bassa del jardí. La despedida vos done dins d'un cabàs de palletes. La despedida vos done dins d'un cabàs de palletes. I al primer amo de casa que li agarren caguetes. El primer amor de casa que li agarren caguetes. Moltes gràcies per l'atenció i, si us plau, subscriu-me. Facilitareu la difusió.